Cada any amb els amics, per aquestes dates, perquè és data de calçotada, fem una calçotada. I ara just fa un any, aquest dia dinant, els hi vaig dir: tio, no us sembla que amb la nostra edat, que tots estem al voltant dels 30, cada vegada la vida i la mort estan més a prop? No ho sé, jo ja havia rebut notícies, l'any anterior havien mort moltes persones properes, o menys properes, però amb tota la vida per davant, que ja no eren avis, sinó que accidents, malalties. I alhora, totes les teves amigues, no totes, però molta gent que coneixes del teu voltant, està sent mare, pare, etc. I els hi vaig dir: no us sembla que la vida i la mort estan com cada dia més a prop? I uns dies després d'això, una amiga va donar llum, la típica amiga que veus poc, perquè ens veiem poc, però sempre estàvem una en la ment de l'altra i era una persona amb molta llum, se'n va anar. I, hòstia, jo els hi havia dit feia uns dies abans amb els meus amics: no us sembla que la vida i la mort estan cada vegada més a prop? I aquell dia es van trobar la vida del fill de la meva amiga per la seva. I és molt xungo. I racionalment entenc la mort, però quan passen aquestes coses em sento com una nena que no entén perquè aquell cos ja no viu més i aquella persona ja no hi serà més. I a més, després de tot això, la meva germana va donar llum i allà mateix a l'hospital el meu avi es va posar malalt. Li va donar un ictus i va ser, crec que una de les situacions més traumàtiques de la meva vida. I es tornava a repetir la història. I al final, ara un any més tard, estic aquí davant de casa els avis, hem passat un any duríssim, duríssim, de cures i d'hospitals, i el meu avi està bé. La meva amiga, que era tan jove, no va poder sostenir-se, o com es digui, no sé com s'ha de dir. Però el meu avi està bé. I tot és molt estrany. I jo cada vegada que agafo el cotxe em poso així d'intensa.